Tres concerts, una cita el primer diumenge de cada mes. El primer d'ells, el mes d'octubre, la fusteria va rebre un grup molt vinculat al programa de ràdio, Bulma. Els organitzadors tenien molta il·lusió perquè fos aquest grup del Garraf qui encetés el cicle de concerts. I la il·lusió es va deixar veure durant tota la nit, que va culminar amb la cançó Vuitantejo, corejada per tots. Bulma enregistrarà properament el seu nou CD, una gravació que ha estat pagada per tots els seus seguidors amb les seves donacions al projecte Barkami. Es proposaven aconseguir 2.500 euros en 40 dies i ho van aconseguir en tan sols 8. Ara ja superen la fita marcada de diners i el comptador segueix sumant. Després de la música vital de Bulma, el novembre va ser el torn del grup amb el nom més llarg de la comarca, el Xiringuito dels Lepidòpters de vida efímera. Aquest grup de poc temps de vida té membres cardedeuencs i granollerins. Per això el casal es va omplir per veure com sonaven les veus veïnes cantant les seves pròpies cançons, també versions de Manel o Ses Freixes. I finalment, al desembre, i per tenir una gran cloenda, Joan Pau Chaves va presentar el seu nou disc, Melic del Món. El teclista dels Pets es va presentar molt ben acompanyat de quatre grans músics més. El públic no sabia ben bé què preparava Joan Pau Chaves amb aquest nou projecte en solitari, però no el va decebre. Bon jazz, bona música. Al Somtres i Tu, els organitzadors del cicle estan molt contents de com ha funcionat tot i donen les gràcies al Casal de Joves per les facilitats i els recursos cedits al programa de ràdio. Les locutores i els tècnics també estan molt agraïts pel tracte amb els músics, que han demostrat professionalitat, humilitat i il·lusió.